Sou vosaltres qui diu la paraula. Transparència i sense indústries, endavant. Probablement complementar. No sé si el llibre ho posa, ja us compraré. Ho hem. Tenim una màfia particular. És una màfia que es vanta perquè és pròpia d'allà. O sigui, la corrupció és original de la Garrotxa. Són els de la Garrotxa els que compren els terrenys, els que filiquen, els compra un tal Rufau, el pare i fill és qui voler, després l'Espona, president del Consell Comarcal, requalifica els terrenys, després d'aquests terrenys en fan cases, normalment són inundables, com Sant Joan, i també empreses que donen feina amb el Macias, que és un empresari local, i diuen que allà la corrupció se la fan ells. I si hem de fer una planta de viatge al costat del riu, la fan, sense cloaques i sense res. I diuen que sí, la faran, diguin el que diguin, perdonin. I així ho han dit aquesta setmana. Però bé, el que dius del cas d'aquesta de les particulars és que quan l'associació de veïns tenim gent de la CUP, gent d'Esquerra, i tenim també un terratinent, que de vegades explica com van les coses, perquè a ell li foten també terrenos cada dia, i doncs ens explica, està molt empipat, amb la producció local. I es diu, però penseu-vos que els que estan al mando són d'aquí, sí. Bé, hi ha un que és de molt amunt, des de molt amunt. I qui és aquest un tan amunt, tan amunt? Es diu Jordi Pujol Carrusó. Ah, molt bé. I després resulta que el David el posa al seu costat, allà al Parlament, i aquest senyor diu que per cada planta de viatge que es fan a Catalunya, 7 milions d'euros cobra ell de comissió. Li vaig preguntar, jo com ho vaig sentir, a les 5 hores, la seva intervenció, vaig fer un salt, i hòstia, ja ho tenim. Aquí és el motiu de la qüestió. Per això tenim plantes de viatge a Catalunya més que a tot Espanya. Perquè és clar, te'n recordes de l'any, no? Però he intentat trobar-ho a la web del Parlament i no hi ha manera. La declaració d'en Jordi Pujol Ferrusó va durar 5 hores. A la web del Parlament només hi ha 4 desitges. Mitja hora falta. Amb aquesta mitja hora que falta és això. A la web del Parlament no està... Seguim aquí, molt seguim aquí, perquè seguim a Sabadell, perquè hi ha l'exposició que ja l'estan traslladant diners i favors a la quarteva, cap a Blanca, i perquè hem preparat, pròpia de la cultura popular, una xulissada popular per celebrar totes les coses. Celebrar que ha sortit Llums i Taguilos, per fi, celebrar que ha sortit diners i favors, i celebrar que aquí seguim, no? I aquí estem d'en peus contra la corrupció, contra el frau, contra la impunitat, i ho fem amb una lliçó que hauria d'estar aquí, però no pot ser, que era el Xavier Binader, que des del primer dia sempre ens va dir que s'equivocaven aquells que pensaven que el combat contra la corrupció era un combat estrictament policial o judicial, que el combat contra la corrupció era fonamentalment un combat ètic, polític i cultural. Quan topem el règim ens veiem i celebrem que hem acabat amb la funció. En tot cas, gràcies un cop més. Aquestes 817 persones, i un cita que segueix, no es queda aquí, és un primer intent, queda moltíssim, encara queda molta feina per posar-ho tot. El 9 de desembre, coincidint amb la Diada Internacional contra la Corrupció, es volca tot a la web, estarà tot consultable, això no és un llibre per fer diners, és un llibre per socialitzar i per fer pedagogia de l'obror del poder polític, financer i econòmic
els països catalans, i el dia 9 serà tot consultable i estarà disponible en codi obert, Creative Commons i tot el que faci falta perquè es difongui i perquè la veritat alguna vegada contra venir vernos codi sí que canvi alguna cosa. Gràcies Simona, Gloria, Manet, Virginia, Julià, i gràcies a tots i tots vosaltres. Seguim i seguirem.